Benvinguts a Esco Notícies. Tot i que l'estat espanyol encara es troba en situació d'alarma pel Covid-19, la desescalada del confinament que ha patit la població durant gairebé 2 mesos ja s'està notant gradualment. I aquí al nostre territori el procés serà més ràpid i és que el Ministeri de Sanitat ha aprovat la fase 1 per a les Terres de l'Ebre juntament amb el Camp de Tarragona, l'Alt Pirineu i l'Aran. Més localment, la situació a poc recupera la normalitat i els últims dies han estat diversos els comerços i els serveis que han començat a pujar la persiana. Com cada setmana, per fer una radiografia de la situació al municipi, parlem amb l'alcalde d'Ascó. Benvingut, moltes gràcies per atendre'ns, Miquel Àngel Ribes. Com estàs, primer de tot? Molt bones. Pues bé, de moment, bueno, davant d'aquestes notícies, no?, de l'entrada en fase 1 per aquesta pròxima setmana, pues bueno, valorar positivament més que res per al sector econòmic local i bueno, pues sempre hem de demanar, no?, precaució a tota la gent i que sobretot sí que podrem començar a tenir més activitat, però sobretot utilitzem la mascareta i rentem-nos molt bé les mans i mantinguem aquesta distància de seguretat entre nosaltres per a previndre, doncs, que se pugui contagiar, doncs, la gent del poble. Llavors, bueno, més que res això, que tinguem cura de mantenir aquestes mesures. I és que sembla que es comença a veure la llum al final d'aquest llarg túnel i a les nostres terres ho farem abans. Sí. Pues, bueno, és això, no?, que al final sembla que s'apropi ja la sortida. Falten més fases, això està clar, és un inici. Veiem ja la llumeta aquesta, no?, que comentes, però bueno, que portarà temps i molta gestió i bueno, intentarem que sigui de la millor forma i sobretot ara anar pensant en aquesta crisi econòmica que ens ve, doncs que sigui el més lleu, almenys al nostre territori. Us ha arribat alguna comunicació d'algunes de les coses que es podran fer breument d'aquesta desescalada, d'aquesta fase 1 que afecta, doncs, en primer lloc aquí a Catalunya, a les Terres de l'Ebre, no?, juntament amb el que he dit, el Camp de Tarragona, el Pirineu i l'Aran? Sí, doncs, bueno, més que res, el que ha comunicat la consellera de Sanitat, no, de Salut, de la Generalitat, doncs ha sigut això, no?, de que en esta fase 1 una de les coses que comporta, doncs, és que es poden ja fer reunions fins a un màxim de 10 persones, sempre mantenint la distància de seguretat i també l'obertura de terrasses dels bars, el 50%, per això només. A veure si acaba de sortir ara durant aquest cap de setmana la publicació al BOE, on allí ens especificarà bé quins són els requisits que ha de complir. I després també els establiments, doncs, que ja no caldrà que tinguin que fer la cita prèvia per atendre a les persones. Tots els comerços que són inferiors a 400 metres quadrats. M'agradaria també parlar del nombre de contagiats a Ascó, i és que segons el mapa interactiu del GenCat parlaríem de 8 casos confirmats. Podem saber l'estat d'aquests casos positius? Sí, a veure, una cosa que volia comentar abans d'entrar en els casos és que, bueno, arran de la quantitat de testos que s'estan fent, nosaltres ara ja el que farem serà comunicar els positius que ens vagin donant durant la setmana, comunicar-ho al final de setmana, doncs, per no estar a lo millor dia sí, dia no, nosaltres també per poder fer una recopilació de tota la informació que ens va arribant de Salut, i farem els comunicats, doncs, ara aprofitant l'entrevista que fem del cap de setmana. Com comentaves, no?, són 8 els 2 inicials que vam tindre simptomàtics. Després vam comunicar la setmana passada els 4 asimptomàtics, dels quals 2 eren residents d'aquí d'Ascó i els altres 2, encara que eren d'Ascó, no estaven residint aquí a Ascó. Doncs ara, aquesta setmana, ens han comunicat que hi han hagut 2 casos més positius, asimptomàtics. O sigui, bueno, al final és el que comentem, no? Són resultats de la gran quantitat de tests que s'estan fent.
n'estem fent, bueno, s'està fent el Ministeri de Sanitat de l'estudi de seroprevalència, que com vam comentar també la setmana passada, eren 12 les famílies que entraven dintre d'aquest estudi. També s'ha estat fent els testos a la residència, que com sabeu la notícia, si vols després comentem una mica també, doncs han sortit tots els resultats negatius. I també s'estan fent molts tests a la central nuclear, que bueno, doncs, és normal que arran de tanta quantitat de tests que s'estan fent, doncs, estigui aflorant esta informació dels casos asimptomàtics, que és l'única forma de detectar-ho, està clar. Si no s'estiguessin fent estos tests ràpids o els PCR, si no es fes a la gent que no tenen símptomes, doncs no ens n'haguéssim donat compte, no? de que aquesta gent havien passat l'enfermetat. Llavors, bueno, són resultats que aquí a Escodons tenim la sort de conèixer-los i bueno, també ens dona una visió de la realitat d'aquesta enfermetat i de la capacitat de contagi que té. Des de la residència d'Avis d'Escòcia ha fet testos i bé, també ho vam conèixer com estan treballant a través d'una entrevista que vam fer a la directora de la residència d'Avis d'Escòcia, que per cert és de titularitat municipal i gestionada per Sagessa. Des de l'Ajuntament s'hi ha estat molt damunt i sobretot tenint en compte totes les informacions que s'han anat veient d'aquest acarnissament que hi ha hagut del coronavirus a moltes residències de l'estat espanyol i que ens han aportat una visió dramàtica, no?, de la situació. Aquí també li deia a la directora de la residència que s'ha convertit en un búnquer gairebé. Sí, així és. Nosaltres fem seguiment diari, no?, a la reunió que fem del FECOPAL, on estem el comitè d'emergència. Allí, doncs, diàriament fem seguiment doncs, de l'estat de la residència, no? De com estan els residents. I, bueno, doncs, com bé comentes, des d'un principi de tot que se va fer el tancament de l'accés a la residència de qualsevol persona que no fos necessària per al seu funcionament, més que res doncs, per a previndre això, no? De que no entrés el virus, perquè és una zona on hi ha molta gent vulnerable, on la malaltia doncs, té un efecte devastador en les persones, perquè som, bueno, som gent gran i bueno, doncs, però en aquest sentit hem tingut sort, els testos que s'han fet han donat tots negatius, no es pot baixar la guàrdia igualment, com comentava la Yolanda a l'entrevista, no? De que és una foto actual, però això no vol dir que ja poguéssim tornar totalment a la normalitat. La residència va ser un dels primers llocs que es va ficar el punt d'atenció, no? I serà, pues, evidentment, un dels últims. Des de l'Ajuntament heu estat damunt de la residència també i també damunt de molts serveis o a nivell institucional de molts serveis que heu anat oferint. Heu anat treballant, obrint portes també via telemàtica a tothom. Heu treballat en algun altre servei i que s'obri al públic durant aquesta desescalada del confinament? Sí, bueno, al públic, per exemple, l'Ajuntament telemàticament sí que doncs, tothom pot fer els tràmits pertinents. A més, ja els terminis ja no queden paralitzats tal com està en ara, o sigui, ja tornen a córrer terminis. Per la població, el que sí fem ara de cara a esta setmana vinent és l'obertura de la deixalleria, perquè bueno, suposem que s'ha acumulat a moltes cases, sobretot el tema de voluminosos, obra també que pot ser que hi hagi gent que tingui, i obrirem 3 dies a la setmana, que serà els dilluns, els dimecres i els dissabtes. Lo dilluns serà de 10 a 2 del migdia. Lo dimecres pel matí serà també de 10 a 2. Obrirem per la tarda també de 4 a 6 i mitja. I els dissabtes estarà obert de 10 i mitja a 2. Este serà l'horari que almenys esta setmana vinent estarà obert així. La següent també, o sigui, almenys 2 setmanes. Ja l'obertura anirà de cara cada vegada a tornar a la normalitat. Però ara, de moment, aquestes 2 setmanes serà així.
una normalitat que de moment encara no té cap afectació sobre el període lectiu, el curs escolar de molts nens i nenes d'ESCO. No sé si esteu en contacte amb els professors, amb el col·lectiu d'ensenyament, per saber com funcionarà o si hi haurà una retornada a les classes abans d'acabar el curs, i des de l'Ajuntament si s'ha donat, doncs, si s'ha ajudat d'alguna manera en aquest sentit. Sí, estem en contacte en tots, o sigui, tant en els professors del col·legi, en la direcció del col·legi, com també en educació. Llavors, estem en contacte amb ells. Se començaran les preinscripcions per al curs vinent. Serà durant... És que ara ben bé tampoc no ho sé, però crec que és fins al dia 20 d'este mes de maig que es podran fer les preinscripcions. Sobretot prioritzaran molt les inscripcions telemàtiques. És important que tothom que pugui que faci les inscripcions telemàtiques. Però sí que està clar, doncs, que hi ha gent que no té accés no té connectivitat per a poder-ho fer. Llavors, doncs, també s'obrirà presencialment per a fer aquestes inscripcions. També, bueno, me preguntaves, no, de com serà, si es podrà haver un retorn o no, ara de moment per a finalitzar el curs. És molt complicat. També va ser, com recordeu, el col·le va ser el primer puesto que va quedar suspès als nens del col·le. Sí. Llavors, també, com és normal, serà dels últims de tornar a l'escola. En aquest cas, el que sí han fet és des de l'Ajuntament, han ficat a disposició del col·legi i de l'Institut de Flix per a aquells nens d'aquí d'Escó, que, bueno, nens i nenes, que no tenen accés a... no tenen connectivitat per poder seguir les classes, han ficat a disposició 10 ordenadors per aquí per l'escola i 6 per nens que van a l'Institut de Flix. O sigui, ordenadors i, a més, també una targeta de connectivitat de 2 gigas mensuals, perquè així d'aquesta forma, doncs, puguin seguir les classes i que l'ensenyament pugui arribar a totes les famílies. Al final, doncs, són unes 16 famílies del poble que també, doncs, se veuran beneficiades, perquè, bueno, que l'educació no ha de faltar a ningú. Miquel Àngel, durant aquesta entrevista ha arribat una informació que des de l'Institut Cartogràfic i Geogràfic de Catalunya es pot veure un mapa amb una radiografia de Catalunya dels treballadors que estan afectats per ERTOs, per comarques. I si mirem aquí a la Ribera d'Ebre, podem comprovar, com ho veureu també, ho veuran els telespectadors a la seva pantalla, que a la Ribera d'Ebre, doncs, hi ha un 12%, un 12,9%, gairebé un 13% d'afectació dels ERTOs a causa del coronavirus. Entenc que és una notícia que acaba de sortir ara mateix, que, doncs, t'ho estic preguntant ara mateix, però bé, podries donar la teva opinió, doncs, sobre aquesta afectació amb aquests ERTOs, amb aquests, com podem veure, 146 expedients i 435 persones treballadores, de les quals que s'han acollit als expedients de regulació temporal, i 425 afectades, doncs, per aquest coronavirus. Entenc que és una informació, doncs, que m'ha acabat de rebre ara, que m'ha acabat de consultar ara mateix, i potser ens en pots donar una opinió d'aquest percentatge, no?, que vindria a ser la segona comarca amb menys afectació de totes les comarques catalanes. Bueno, a veure, el tema dels ERTOs, doncs, és preocupant, no?, perquè ens dona una mica la visió de la crisi econòmica que se mos ve damunt. Sí que és veritat que, bueno, ser la segona comarca de tot Catalunya en una influència... que té menys influència, no?, que hi ha hagut menys ERTOs respecte a la quantitat de gent que treballa, seria,
Bueno, pues en aquest sentit hem de tindre en compte també doncs, que la Ribera d'Ebre és una comarca que depèn molt de la central nuclear. Nosaltres aquí també, a part doncs, també de l'Ajuntament d'Ascó, la central nuclear és una infraestructura crítica doncs, que sempre s'hi ha de treballar. Per tant, és una empresa que és molt complicat que es vegi afectada per qualsevol crisi, ja sigui sanitària, econòmica, llum sempre se n'ha de consumir. No? Llavors, bueno, és normal que aquestes dades ens situen en aquesta posició, no? que dona com una mica de... ens dona més tranquil·litat que no altres comarques que se veuen molt perjudicades. Llavors, bueno, de vegades és allò que diem, no? De que tenim sort de viure on vivim, més que res en el tema de treball, perquè és una forma de que no m'en falte i esperem que continuï així, no? Però sí que és veritat que hi ha gent que s'ha vist afectat per ERTO, són 400 i pico persones aquí a la comarca que crec que són moltes i bueno, s'haurà de veure com s'afronta aquesta crisi econòmica a nivell municipal i també doncs, treballar en conjunt de comarca i veure com també ho fem a nivell comarcal en la resta d'alcaldes i el Consell Comarcal i la presidenta, veure com s'afronta no, aquesta crisi econòmica. Com a punt informatiu, comentar que la Segarra és precisament la comarca que està just per damunt d'Ascó, perdó, de la Ribera d'Ebre, però just un 12,6%, o sigui 0,3 punts per sobre. Vull dir que tampoc no és una diferència gaire gran. No? Per part de les empreses, sector empresarial i sector del comerç d'Ascó, doncs han començat a obrir les portes i bé, aquesta esperança probablement doncs, ja es comença a traslladar amb la vida doncs, que genera aquest sector no? al municipi. Sí. A veure, les dades aquestes no? que estem parlant són molt recents, tampoc ara és molt complicat de valorar la situació. Hauríem de veure realment quins són els sectors que s'han vist afectats per estos ERTOs. No sabem si el sector primari ni... A veure, jo a nivell... penso no? i crec que segurament seran sectors serveis perquè és el sector que s'ha vist més afectat. L'agricultura és més necessària que mai perquè ara doncs, és molt, molt necessari el producte de proximitat. La indústria a nivell comarcal és el que comentava, no? La central nuclear doncs, se veu poc afectada per aquestes crisis. Llavors entenc que és el sector serveis, sobretot el que és tema de comerços i el que ja coneixem, no? És normal, han tingut que estar tancats molt temps i també insostenible doncs, que tots aquests empresaris que tenien personal contractat poguer mantenir els seus contractes. Esperem doncs, que un cop, tal com se vaig recuperant a poc anem sortint d'aquesta crisi, doncs que també aquests empresaris puguin tornar a anar contractant gent, doncs que la gent també poguéssim anar fent consum en aquests negocis. Ara més important que mai no? fer la compra als negocis de proximitat, als que tenim al costat de casa que ens ofereixen aquest servei i que aquests dies ens han fet tanta utilitat. I, bueno, més que res, remarcar això de que estiguem al costat dels nostres, que ens ajudéssim entre tots a sortir d'aquesta crisi. I tant. De ben segur que entre tots ens en sortirem, no? Com bé diu el lema que estem sentint sempre. Doncs, Miquel Àngel, moltíssimes gràcies per atendre'ns i tornarem a parlar ben aviat de ben segur amb moltíssimes més bones notícies que, de moment, les Terres de l'Ebre, doncs, ens podem avançar una fase més d'aquest desconfinament. Moltes gràcies. I tant, moltes gràcies a vosaltres.